Tot matí i jo, la gestada, farem les tasques de moderadors de l'assemblea. No esteu aquí per escoltar una ponència i després fer preguntes, esteu aquí, heu vingut a una assemblea, és a dir, heu vingut a participar tothom en igualtat de condicions. L'objectiu és debatre què és el que està passant actualment al Parlament de Catalunya. Li hem posat el cartell amb tònica d'humor al 351. Nosaltres preferiríem parlar de Relax5Q, sisplau. L'únic que us demanem és que respecteu els tots de paraules, no us anem prenent paraules, aneu a aixecar la mà, no cal que espereu que una persona acabi de parlar per demanar-la, anem demanant on anem a comptar. Tindreu 3 minuts d'intervenció i el que sí que preguem és que tothom mantingui un tot de respecte envers totes les opinions que es vagin manifestant i que la gent faci un esforç per mantenir un to relaxat. Hem obert aquest espai justament arran de tota la controvèrsia que hi ha a les xarxes socials, però també al carrer. Estem aquí també per resoldre dubtes, si és que n'hi ha. Amb el Sergi Saladier, diputat al Parlament per la CUP Crida Constituent. Però la idea, insistim, és que tothom pugui dir la seva, pugui expressar els seus amics, i puguem compartir impressions vàries. Per no confondre ningú, això no és una assemblea de la CUP. És a dir, avui no prendrem cap mena de decisió que anirà a cap lloc de la CUP. Simplement és un espai de diàleg. Ens agradaria, a la CUP de Tarragona, ens agradaria que una cosa que per nosaltres és tan comuna com és el fet de debatre assembleàriament en un plan horitzontal, fos una cosa més que fiqués més sovint a la nostra ciutat. No només per parlar de qüestions que passen al Parlament, sinó també per qüestions que ens afecten a la nostra quotidianitat, com poden ser els pressupostos municipals, que l'altre dia fèiem aquí mateix una xerrada, com pot ser l'ordenança de terrasses, o com pot ser la municipalització de serveis bàsics. Avui, per això, només parlarem del que passa al Parlament i... I les normes són només les que ha explicat la Laia. La Laia pren nota de qui demana paraula, com que no ens coneixem el nom, intentarem marcar més o menys el lloc, i jo marco entrades i sortides. Entrades i sortides vol dir que, ho sento, però quan jo dic que s'ha acabat, s'ha acabat. Però quan s'acabi, s'acabarà perquè el temps s'ha acabat el rellotge, no perquè ho decideixi. D'acord? I intentarem no entrar en diàlegs, perquè si entrem en diàlegs podrà parlar menys gent, i esperem que pugui parlar com a mínim tota la gent que som ara, i fins i tot més gent. Per això, us demanem que intenteu-vos això, centrar les intervencions en coses concretes, i, però si algú no vols entrar en una cosa concreta, que vols dedicar 3 minuts, doncs a parlar del que vulgui, ho pot fer, perquè el temps és aquest. I evidentment, després, si algú ha intervingut i vol tornar a intervenir, pot tot tornar a demanar paraula, però intentarem primer donar paraula a les persones que encara no haguin intervingut. Això no ho fem aquí, no sé, a tot arreu, però en aquest cas, doncs, marquem més d'on més. Per tant, si us sembla bé... Només que quan parleu, encara que som un així, no crec que ens mireu a l'altre, vale? Una assemblea per parlar tothom amb tothom. No és l'assemblea de vosaltres o un altre, perquè sembla que estiguem tots parlant, tots fem de coordinadors de l'assemblea, i si demanem paraula, podrem parlar, però només demanem paraula i passant a la llista que ens toqui. Per tant, no us demaneu que responguem alguna cosa que heu preguntat, perquè no respondrem, respondrem quan ens toqui per torn de paraula. Comencem? Hi ha una primera tornada de paraules que va sortir. L'assemblea és... Ja m'ha dit això, que l'assemblea jo, tu, pot fer una pregunta. No, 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 no. Vaig a buscar a Artur Mas. Pregunta de l'Ubal. Això amb el funcionament, o sigui, qualsevol pregunta que hagi, per tenir una resposta, caldrà que algú, els que hi hagi aquí, aixequi el dit. Insisteixo perquè ja sé que no és una pregunta de vosaltres cap aquí. Podeu preguntar coses cap aquí, però respondrà la persona que hi hagi aquí i el Sergi no sé per què està al Parlament. Però penseu això bé, perquè si ara fas una pregunta a determinada persona i ara entra paraula, la paraula passa al davant.
Atenció a la pregunta. Sí, bo. Hi ha més intervencions? Si fem una trucada, a veure... Sería eso, que ha sido un minuto, un minuto, tres minutos, de introducción por parte vuestra. La estructura está decidida, no decidimos nada. Vamos a explicar y aquí donde va. Pasado aquí tenía que las preguntas, en tanto paz, tomar nota y se contestan al final o se contestan globalmente porque si no, no se puede hablar. Yo voy a entrar a la ciudad. ¿Era la pregunta? Sí. A ver, yo he vingut aquí perquè m'he assabentat d'aquesta convocatòria i he vingut perquè precisament no estic gens d'acord amb tot el que esteu fent o de la CUP al Parlament. I volia expressar la meva opinió. No estic d'acord perquè vosaltres heu posat moltes condicions al Parlament de Catalunya i l'altre partit de la independència, l'altre equip de la independència, n'ha acceptat unes quantes. Vosaltres dieu que hem d'haver canvis. I els Junts per si ha fet canvis, però vosaltres no us apliqueu la mateixa visió, vosaltres no heu fet canvis. Vosaltres dieu que no ens hem de capficar amb una sola persona, però vosaltres us capficeu amb una persona. Una persona que ha fet molt pel país, ha fet molt per la independència. Si no fos per ell, no estaríem on som. Tampoc estaríem on som si no fos per l'Esquerra Republicana, a la millor per vosaltres i a la millor perquè em poso en dubte si sou independentistes o què, perquè penso que en aquest moment esteu fent molt de mal al país. No votar l'Artonàs representa castigar una persona que ha posat molt, com diria tots castellans, la Carme i l'Assador. És ell qui ha anat al jutjat a declarar, és ell qui està imputat. De les forces espanyolistes se'l vol encarregar, i si se'l vol encarregar és per alguna cosa. Doncs de dintre no ens el podem carregar. Els de dintre hem d'estar tots junts i anar tots a una, perquè si no el país se'n sobrarà. I és per aquest motiu que jo us demano que doneu el sí al Mas com a president, perquè només estarà 18 mesos, i en aquests 18 mesos si pot anar molt endavant o es pot anar molt al darrere. Que no siguéssim els responsables de la ruptura de la unitat que hi havia, que teniu 10 responsables i Junts pel Sí en té 62. Junts pel Sí ha afluixat molt, ha donat coses molt fortes per a Junts pel Sí i us les ha donat. Doneu-li aquesta oportunitat al país i a Junts pel Sí. Sí, em toca a mi, no hi ha comptats. Després tinc a preguntar a Agustí i a Josep, no sé si hi ha més paraules demanades fins ara. Jo en relació a la pregunta que feia aquest senyor i el José, a la seva primera pregunta de la CUP, la CUP em dic per aquí ben passiva que no s'investirem a Artonàs com a president, ho hem dit per aquí ben passiva durant tota la campanya electoral, ho dic posteriorment, que no donem suport a l'inversió d'Artur Mas, bàsicament perquè considerem que no és una aposta en cap cas de consens pel que és el conjunt de la població catalana. Catalana a la comunitat autònoma de Catalunya, perquè a més l'esquerra independentista, no només la CUP, sinó l'esquerra independentista, considerem que a casa nostra, que el nostre poble no és només la comunitat autònoma, sinó que són el conjunt de països catalans, sisplau, respectem els cos de paraula, els països catalans, és a dir, la Comunitat Autònoma de Catalunya, el País Valencià, les Illes, França i Catalunya, Catalunya Nord, on també s'estan desenvolupant experiències de lluita interessantíssimes. L'esquerra independentista, de fet, som un conjunt d'organitzacions que portem treballant per la independència dels països catalans des de fa 30 anys. Per tant, a nosaltres, quan se'ns intenta acusar que per culpa nostra no tirem endavant el procés independentista, que hem fet prou, que estem a punt de carregar-nos, sincerament, no hi estem, no hi podem estar d'acord, perquè dins de les files de l'esquerra independentista és on trobem la gent que el 92, per exemple, va ser empresonada, va ser torturada, mentre els altres partits signaven pactes amb el que era la dreta i la rància de l'estat espanyol. Per tant, en aquest sentit, aquestes acusacions, francament, no hi entrem perquè considerem que allà tenim la història que pot explicar perfectament què és el que fa. Per què nosaltres considerem que és un error que refar donar suport a la investidura d'Artur Mas? Doncs perquè quan vam aconseguir posar en comú aquells punts que hi ha a l'anex d'aquella declaració que es va aprovar el 9 de novembre
d'inici de la posició de la República Catalana, i que no és una imposició de la CUP, sinó que vam posar en comú què és el que tenia Junts pel Sí, què és el que tenia la CUP, que podíem coincidir, que és tot aquell annex de mesures contra la pobresa energètica, mesures pel dret a l'habitatge, mesures per garantir el dret al propi cos, mesures per arribar tot el que és el projecte, les polítiques democràtiques, tot el que és mesures per poder confrontar a l'alçat, que eren coses que no hem posat amb la CUP, sinó que teníem en comú amb Junts pel Sí. Per tant, no hi ha hagut cap imposició. El que nosaltres considerem que és molt poc creïble és que aquí hi hagi al capdavant totes aquestes mesures sigui el senyor Artur Mas, una persona que clarament vincula a tota la política de retallades que hi ha hagut a Catalunya els darrers anys. Per tant, nosaltres entenem que estem en un moment en el que hem de sumar més gent en el projecte independentista i, per tant, l'única manera que tenim per tal de sumar gent considerem que és per la banda de l'esquerra. I la banda de l'esquerra en cap cas acceptaria mai, i nosaltres som els primers que no l'acceptem, a Artur Mas com a president. Però jo, en primer lloc, no som militants del CUP, però sí que he votat 3 vegades del CUP. He votat 5 vegades de la meva vida, contra la OTAN, una vegada que quan vam pensar en un poble de la llista de tot i després vegades de la CUP. Suposo que sempre els convidats estan repits, que diuen un programa electoral i després no el compleixen. Jo, des que sento, només parlava la CUP i independència per canviar-ho tot. La CUP va dir que era activa i repressiva, que no existiria Artur Mas. Llavors, Junts pel Sí va dir que si que és Artur Mas, que Artur Mas ho vol dir. Doncs bueno, llavors tant 30 minuts, com ara, un de tinguem 80, un altre de tinguem 10. Jo penso que és millor lloc s'ha de ser coherent. Llavors jo discrepo del que ha fet Artur Mas. Artur Mas era un sindicat independentista. Per ells, com si diuen els Olímpies, va fer... se va tornar a grellar contra els que van revisar el Parlament. Les retallades de veritat, no sé què ha fet, ha permès gent com el Boi Lluís que ha fet el Consorci de Lleida. Ha permès gent com Felip Puig que li pregunten la sanitària i que li pregunten als vaguistes i que m'ho pregunten a tots. Llavors, bueno, clar, suposo que la ideologia de la CUP és una ideologia molt concreta i suposo que no pot baixar del mur en algunes coses, però no en tot. I, per favor, escoltem els programes electorals i no ens sorprenguessin de que complir el que van dir. Concretament no dir que estava jo, no dir lo que ara ho va dir Maios, ho vaig dir jo, i va dir que era activa i repressiva que no s'hi fixaria pas. I es va dir, llavors, bueno, jo al cap de discrepo de que Mas sigui un màrtir, perquè també la part negativa. Considerem d'esquerres i de la classe popular,
no podem estar d'acord perquè s'investeixi una persona que ha estat contínuament lligada, com s'ha dit, a retallades, privatitzacions, i manem-nos al mercat europeu. Personalment, si la CUP es manté en el seu... com ho hem dit fins ara, és que no sé res de nou. I no és que de cop i volta s'hagi canviat la forma de ser i de dir com els baris partits arreu de l'Estat. Ja no de l'Estat, que no és el que s'ha de l'Estat com a Catalunya, no? Ja no de l'Estat, sinó que havia de fer el que l'Estat, que és el que no. La CUP ha mantingut la seva forma de fer política en aquest sentit. I jo crec que no podem torçar-nos a amenaces i jo només demanaria a la CUP que a terra de terra, no fem que no tarda. Se troba que esteu molt pels llums i esteu destruint Catalunya. I a part, a Madrid això es va molt bé. Va molt bé Madrid que estem deixant en els contacts. Vosaltres d'això no sou conscients. I ho diu, ara que s'ha d'estar i demà s'ha de menys. Són 18 mesos. El necessitem, egoístament si voleu, però el necessitem. No sigueu tan ferrucos, que acabo de posar a terra perquè no tindrem res. Arribarà el 20 de desembre, tornarà a guanyar el PP i per la vostra culpa ho perdem tot. Quan va fer el debat d'investidura, el passat l'altre dia, després de la intervenció de l'Albiol, el Mas li va retreure i va dir en 3 setmanes al Congrés Espanyol el PP va incomplir tot el seu programa electoral. I ara el Mas Colell ve ahir i diu que incomplint totalment el programa electoral. O sigui, el Mas li tira encara el PP que incomplés el programa i han de ser que ens demanen que renunciem. Exacte, val, una cosa. Ara tirem de meroteca. Doncs diuen, 10 diputats no poden demanar el que són 62. No. L'any 93, a les eleccions del Congrés Espanyol, els que sou més grans recordareu, Convergència presentava un tema que deia, ara decidirem. I 15 diputats de Convergència i Unió van decidir que Felipe González, que havia 359 diputats, seria president. Vale? 15 no són 10, però 62 no són 159. Vale? Seguim tirant de monoteca. El 2005 s'aprova l'Estatut d'Autonomia. Doncs ho sabeu, aquí ja tots ho heu viscut. 120 de 135 diputats aproven l'Estatut d'Autonomia. Després, acte seguit, com s'ha tocat a fer? Mas, amb 46 diputats que tenia, se'n va a la Moncloa i pacta amb Rajoy, allà amb Rajoy, amb Zapatero, un estatut a la baixa. 46 no són 10, però 62 no pot ser un sentit. No? Vale? O sigui que, quan els interessa, la minoria ja és una merda, però quan ens interessa, ara decidirem. Vale? Abans de venir, m'he mirat coses. El desembre, el 19 de desembre del 2012, Artur Mas i Junqueras firmen el pacte d'investidura del Mas de la legislatura que havia de ser del 2012 al 2016. Mai he estat mirant els acords avui i fa gràcia perquè molts dels acords són una agència tributària catalana, fer una banca pública, un pla de xoc contra la pobresa energètica, els mateixos punts que s'han aprovat 3 anys més tard. O sigui, en 3 anys no ha fet res d'això i ara no ha oportunitat perquè en 10 mesos ens ho farà tot el que no ha fet en 3 anys. Jo no ho crec. Vale? Seguim. Més coses. Quan es va fer la transició espanyola, qui va ser el successor de Franco? Va ser Juan Carlos de Borbón, una persona nomenada pel feixisme espanyol. Vale? Fem un paral·lelisme que no se m'ha dit com a l'interpreti. Quan es nomena Mas successor de Pujol? Pujol nomena Mas successor de Pujol. Vale? I Pujol, tothom sap, part de corrupte, que és l'exemple de Catalunya autonomista i partista amb el PP. Vale? Per tant, no sé si quan parlem de transició catalana, el Mas és la figura que ha de ser la transició, que representa una transició. Potser hem de fer un pas de ruptura. Vale? Se'ns diu que la CUP no som catalans, no som independentistes. Vale? A la Diputació de Tarragona, el Convergència aquí té un pacte.
pacte. 10 segons. Si mirem les votacions dels últims ajuntaments, el Convergència coincideix amb les votacions del PC, amb el PSC, amb el PPP, allò, el PP, ja que a l'esquerra... Temps. Jo soc militant de la CUP, també, però voldria, en primer lloc, demanar respecte a l'educació, perquè tothom és un context, i dues persones ara mateix, i llavors estaria bé tenir-ne, perquè tots ens puguem sentir. En segon lloc, volia dir que estem parlant de investir un president autonòmic com si això fos fer la Declaració Catalana d'Independència. Llavors, hem de ser conscients que ni l'investidura del president, sigui quin sigui, ni els 18 mesos que venen, sigui quin sigui, això no és el final de cap procés. És l'inici d'un procés que s'ha donat a produir després d'un procés anterior de 5 o 6 anys, amb consultes al carrer, amb manifestacions, etc. I amb un partit que abans defensava la unitat d'Espanya i ara defensa la independència. Val? Per tant, no m'ho fiquem nerviosos. No estem al final de res, ni a l'apocalipsis a tocar. Estem a punt d'investir un president autonòmic que conformi un govern autonòmic perquè d'aquí 18 mesos s'hagi fet un treball que plantegi un nou pas. Per tant, aquest procés va molt per llarg, perquè a més el dia que proclamem la independència no haurem acabat la feina, perquè tots sabem que no tothom estarà d'acord amb això. Per tant, hi ha mesos i anys de treball per aquí. Sí, tranquil, perquè si ens fiquem nerviosos al començament del procés, no arribarem al final segur. Torna aquí està. A veure, hi ha quasi més de 50 persones aquí, tothom està en silenci. Ja estaré jugant. Segona cosa que volia dir, el dia que Convergència i Unió organitza un lloc on la gent pugui parlar, jo hi aniré, perquè els únics llocs on ha anat Convergència i Unió normalment m'han fotut fora empentes amb Mossos d'Esquadra. I tercera cosa que volia dir, tres persones que ja ens deixen parlar. I tercera cosa que volia dir, ara mateix s'està en una negociació, i en una negociació s'arriba a uns pactes i per tant una banda i una banda han de cedir. Cedir que, oh, nosaltres ho hem cedit tot i la CUP no cedeix. Mentida. La CUP, des del bon principi, ha cedit. Ha cedit, per exemple, descartant el tema de la Unió Europea. Quan continuem formant part de la Unió Europea, per molt que tinguem un estat, no serem independents. Per tant, amb una cosa tan central com aquesta, s'ha cedit. Per part de Junts pel Sí, entenc que també s'està cedint. Per tant, tampoc no ens fiquem nerviosos. Vull dir, aquesta negociació està en marxa, i el que no pot ser, i el que no ajuda que aquesta negociació arribi a bon terme, és que hi hagi aquestes desqualificacions, que hi hagi aquesta manca de respecte, que hi hagi aquests insults, i que n'hi hagi que es creguin per sobre del mal i del bé i per sobre de la resta. Perquè el que sí que està fent la CUP és actuar amb responsabilitat, amb unes negociacions que s'estan fent de forma secreta, i la resta de Junts pel Sí, i ja acabo, en lloc d'estar centrant-se en això, s'estan centrant en cada dia, en tots els diaris, en totes les teves, etc. En fer així. Hi ha les dues paraules que sapigueu que la gent que ja heu parlat passeu al darrere, o sigui, que no us poseu nerviosos, eh? Allà al final de tot, tenim una paraula que s'anava. Jo soc, em dic Josep, soc ex-militant d'Esquerra Republicana, actualment som votant de la CUP, i bàsicament doncs, agraïm l'oportunitat de participar en aquesta assemblea i també dir que el que no hem de perdre de vista és la nostra confiança en el nostre poble. Penso que tot el que ha fet el poble català durant aquests anys és una cosa que ens omple a tots d'orgull i de convenciment de que al final ens en sortirem. Confiança en la gent de la CUP, en les decisions que prengueu en les vostres assemblees. Confiança en la majoria de la gent de Junts pel Sí, que també són gent compromesa amb el país i amb la gent que ho necessita. Simplement això, confiança, vull dir que no pensem en tot això que passa, que ui, què passarà si hi ha eleccions, no hi ha eleccions, crec que ens en sortirem, perquè el poble crec que ho ha demostrat en aquests anys. Jo no soc militant de CUP, ni vots de CUP, ni per res. L'únic que vinc aquí és perquè penso que la gent esteu parlant moltes que estem aquí perquè heu de coses que han passat, però bàsicament el que ha passat a la gent per al darrer crec que no els preocupa gaire. El que els comença a preocupar és el que passarà a partir d'ara, quan hi ha unes eleccions, es va votar, es va guanyar,
i resulta que en el canvi de tirar del carro, els àmbits que tirarien del carro, el que estan tenint la sensació, i parlo des del meu punt de vista, la sensació que jo tinc és que el carro s'ha parat. Ningú m'explica per què s'ha parat el carro. Ningú m'ha dit, ei, farem això i el carro tirarà endavant. És el que vull que m'expliqueu. O sigui, jo vinc aquí, no vull saber el que vam fer fa 20 anys el de Convergència i Unió, ni el PP, ni el PSOE. Si tot això ja és igual, té que formar part de la història d'aquest país. No s'hi hauria de preocupar. Si fa 2 anys van haver retallades o van haver... Això ja ho patim, ja ho patirem, o ho deixarem de patir. O sigui, ara ens vam votar perquè volíem acabar tot això. No sé si ho explico. Això és el que crec. I continuo parlant i veig molta gent i l'altre. Junts per si que serveixen perquè no fem Mas president. Si és igual que sigui el Mas. És igual, de veritat, i tant que és igual. Si no és el Mas, serà una altra persona. Serà el Sergi mateix. I si no, la tipo a mi, sí. A veure si m'entenem. No és qüestió d'una persona. No és qüestió de grup i de diversos grups. Això es va fer per fer un país. Es va fer per fer un país. No es va fer perquè, ei, anem a semblar aquí que sortim per la tele i ei, tots els catalans com estan que lluny. No, no és això. Se tracta de fer el país. I la sensació que tinc, i és el que tinc aquí, és perquè algú m'expliqui què és el que està passant, per què està el carro parat. Tothom tenia moltes ganes que arribés el 27 de setembre, tothom. I si hi ha algú aquí que no tenia ganes, que ho digui. Però jo tenia moltes ganes d'arribar el 27 de setembre i votar i guanyar com es va guanyar. Però, sin embargo, sembla que en canvi de guanyar que hi hagi perdut. La sensació que es viu al carrer, la que jo vinc cada dia, és que la sensació és que, uf, al final tindran raó els del PP, els suflés a un dia. M'enteneu? És així, jo crec que és això. No se tracta de parlar d'on va passar fa temps, però és igual on va passar. Jo, un ho ha patit d'una manera, l'altre ho ha superat d'una altra, és igual tot això. Però el que se tracta és el que hem de fer de cara endavant, i per això és que ho valgo. Per això no hi ha mai un confia en l'altre. Igual com va confiar en Junts pel Sí, si hi hagués més gent, més gent que hagués d'explicar, però de moment sou altres dos, Junts pel Sí i la CUP. Jo no diria que hagueu de fer a Mas presidents, que n'és igual. A veure, hi ha coses que ja s'han dit i no les repetiré. De moment vull respondre una mica a la persona que acaba de parlar, en el sentit que diu que és igual el que va passar fa 20 anys, però resulta que el que fa 20 anys és així, però el que està passant ara i després de les eleccions no. Com per exemple, s'ha continuat, com jo deia a l'Agustí, s'ha continuat amb els consorcis de Lleida, amb Lleida, amb Tarró, que fem la sanitat de Lleida. Que és un bé per cert, en tot, ja que s'ha passat. Continuant amb els cartellins a l'ICAM, que això també és cosa del senyor Lluís, perquè és el seu català de relacions mèdiques, per exemple. També hi ha hagut pretensions per ser a artistes, que això ja ho sabeu, per la televisió i tal. No són coses que van passar fa 20 anys, perquè a més a més a més a més a més. Una altra cosa probabilitzada a la CUP de que no són independentistes o s'estimen al país. Bueno, la CUP, com ells han explicat, no m'ho he dit, la CUP, ja porta molts anys que van cap a la independència. I estimar el país és, pot ser que el pots estimar molt i no és independentista, no és el meu cas, soc independentista. Però anem a suposar que has de ser independentista per estimar el país. Anem a suposar, no és només independentista. Estimar el país és que vols que sigui un país just. Un país, sí, just, on sigui molt important el feminisme, el pacifisme, i tot... a veure... Aleshores, quan diem és que us costeu carregar, jo pregunto, se carrega la CUP perquè posa traves, no posa traves, diu no volem una persona que representa una retallada que no fa 20 anys que les estan fent, que les continuen fent, ¿vale? I tot no ve de Madrid, tot no ve de Madrid, no, no, per aquí no, perquè aquí també s'aproven els pressupostos, que cada any estan donant més, per exemple, a l'Església Catòlica. Jo sóc atea, però no té res a veure
ha d'haver revisió, perquè hi ha diferents sensibilitzacions, però cadascuna, actualitat, amb la banda, manifestar, que s'autofinanci, no amb diners públics. I cada any, a l'Estat també, però aquí a Catalunya, cada any pujo. ¿Vale? Que a mi no me diguin que mentre estan retallant en sanitat, en serveis socials, en educació, poden pujar una part. I és un exemple. I és només un exemple. Aleshores, jo no sé qui s'està carregant al país i qui vol o no vol la independència, perquè podríem posar en qüestió que per aquí la... Un nomàs és... És el segon error. Després, una cosa només. Una cosa més. No, que ningú no es pot anar a l'exterior. Quan vinc algú i dic que sí, he apuntat, ¿vale? Però ja m'ho he apuntat. Aquí, aquí la mà. Sí, vostè ara tinc apuntada, perquè és de la casa. No, no, no. Em toca a mi no perquè estigui així, no perquè m'agrada bastant davant. Què s'està fent ara? Perquè s'està fent moltíssimes coses. Perquè tu t'has aprovat una declaració que no és cap paper, perquè és una declaració de desconnexió directa. I avui mateix el cap d'aquest ajuntament ha demanat als serveis jurídics què implicaria passar a acceptar aquesta declaració i a aplicar-la. Aquesta desconnexió no és la desconnexió de la CUP, en cap moment, i el pla de xoc contra la pobresa tampoc és el pla de xoc contra la pobresa de la CUP. I parlem d'un àmbit superconcret. Jo he passat 15 anys pràcticament fent tancades a centres educatius, lluitant per tal que precisament la Generalitat, que això ho té traspassat completament, no destrossi el sistema públic d'aquest país, perquè l'Estat destrossant, i no per culpa de Madrid, sinó perquè està al capdavant d'aquest sistema públic, tant els que havia abans com els que ara, això és avui. M'he passat 15 anys jugant davant d'això. Aquest pla de xoc que ha aprovat la CUP inclou un punt en el qual jo estic radicalment en contra i m'aguantaré, perquè nosaltres també hem tirat enrere amb moltíssimes coses. El que passa és que TV3 no m'ha explicat, ni Catalunya Ràdio, ni ningú més que no siguem entre els mateixos, per això ho expliquem en aquests àmbits. I per això ho expliquem, perquè en aquest pla de xoc s'explica que resulta que dintre l'àmbit educatiu reconeixem una llei que es diu LEC, que l'absoluta majoria de la comunitat educativa va dir que estava en contra, i jo inclòs. I ahir diem que l'àmbit educatiu de Catalunya és el de l'altre. Que és, per mi és una gran equivocació, però ho hem aportat, ho estem tirant endavant. Mira si tirem enrere. Ens han passat com a 10 vegades tancant els centres educatius, fent vagues als que hem perdut milers i milers d'euros, d'euros per aturar això. I ara que podem aturar-ho, ho aparquem un moment per tal d'anar per altres coses. I això és un desastre per cap, però ho estem fent. I és important que se sàpiga que res. No escriurem articles explicant això, perquè si ja tirem el pes al cap també. Però és important que se sàpiga. Hem tirat enrere moltíssimes coses. I aquesta és una d'elles. Això que s'ha aprovat no és el programa de la CUP. Perquè si vols el programa de la CUP és que sortirem al carrer tots aplaudint-vos perquè diuen, hòstia, no és un problema de la CUP, per molt que ho repeteixi 20 vegades com segon representant de Convergència per la tele, no ho és. Hem tirat enrere amb tots i cada un dels punts, amb tots i cada un d'ells. I hem arribat precisament a consensos, però no podem tirar enrere amb un d'ells que és el principal. Perquè aquest senyor que alguns volen posar al capdavant, a banda de ser tot el dolent que l'ha explicat, és un enredador total, igual que el seu predecessor, que va tenir aquest país durant 25 anys enredat, fent-li veure que Catalunya era ell, i quan se l'insultava més, insultava Catalunya. I avui no és que ningú aixeca un dit per ell perquè era un lladre, ell i tota la família. I no dic que el seu mare sigui un lladre, no ho estic dient això. Però no podem posar les persones, i persones en abstracte, pel davant precisament de la realitat. Per tant, Mas no és imprescindible, traiem-ho i ho traiem amb la resta. Sento per la lectura i una mica contrària del que has dit, Jordi. A veure, és que jo penso que, Antonio, jo transmeto el que a mi m'agradaria. A mi m'agradaria que els diputats de la CUP fessin un civil i que la resta s'estiguessin. Aquest és el meu missatge. I ara, és una petició, i ja no ho justificaré. A veure, jo penso que l'enfoc que s'està fent, primer de fet, penso que ens hauríem de parlar tots, perquè crec que no ha estat molt a la defensiva, aquí suposo que també als altres àmbits i això no és molt. Si volem anar a cor, tots ens hem de respectar, hem de practicar i posar-nos una manera de l'altre. I jo crec que jo entenc molt més a la raó de l'altre que vostè vols posar. Però crec que l'enfocament, la meva opinió, és que l'enfocament és correcte. Les raons de la funció d'un enfocament de règim autonòmic.
i ara estem en una situació excepcional. Estem en una situació de transició nacional. Si no, si estiguéssim en un règim autonòmic, les eleccions haguessin sigut vendres. Si estiguéssim en un règim autonòmic, per la turma es podria pactar amb els socialistes, podria pactar amb el PP, o amb els 30 anys, amb la gent sempre. I ara, el Mas, no es pot pactar amb la CUP. Per què? Perquè estem en una situació excepcional, on ara estem en un bloc sobiranista, un bloc no sobiranista. Si fixeu, realment, els no sobiranistes estan votant en bloc. Des de els comunistes, els comunistes que es pot, fins als tallers del franquisme del PSOE. Nosaltres, els sobiranistes, hem de posar les nostres diferències apartades, ja sé que és difícil, ja sé que és difícil per la gent de la CUP, per tant, Convergència, però ens heu de posar en la pell que la gent de Convergència també és difícil per tant, la CUP. Penseu que Convergència ara és un semàfor. O sigui, Convergència s'està fent l'article. Per què està sortint el cas Pujol? Perquè Convergència està en contra l'establishment espanyol i contra l'establishment català, el Parell, el Sodó, tota aquesta gent amb el procés sobiranista. A l'establishment ni espanyol ni català li interessa el procés sobiranista. Jo no sé per què, però Convergència liderava per formar secretari aquí. Convergència està en correlats. L'estat espanyol els està tancant totes les fonts de finançament, òbviament, el 3% i tot això. Aleshores, si se'ls fa caure el líder, aquesta majoria social que es vol eixamplar, se començarà a tancar. O sigui, se vol eixamplar el procés per l'esquerra, però és que parlarem la dreta. O sigui, la dreta conservadora, rural, catalanista, urbana, és necessària en aquest procés. I heu de ser conscients que això s'ha de conservar. Si cau de mas, el que s'ha de tancar, ningú és imprescindible. És un anàlisi que faig objectiu. Vull dir, ningú és imprescindible. Faig un incident. Estava amb l'Esperi de Santer, que va haver-ho a les quarts de nou. Totes les coses que hi heu parlat, estan passant per darrere de la gent que no ha parlat amb el coronavirus i per ser conscient no podeu no parlar, no passa res. Pep Prats? Sí. Jo vaig votar la CUP i com jo no canta gent, no passa. I vam votar que no s'havia d'investir el Mas. Jo la veritat no pensava que fos un tema tan important, perquè pensava que el que volíem fer era un país nou, independent i diferent. Diferent en corrupció, diferent en privatitzacions i diferent en moltes coses. I pensava que no era tan important, però clar, ha arribat un moment que jo, vull dir, crec que sí que és important situar les coses amb aquest tema. Clar, aquí el company deia que perquè es para el carro, jo crec que el carro s'ha parat diverses vegades, jo penso que fa un any normalment, I amb les històries de que si junts, jo soc dels que sempre he pensat que s'havien d'anar separats, perquè són, hi ha un pluralisme, hi ha idees diferents, i podíem anar 3, 4, 5 forces polítiques amb un programa comú per a independència. Vull dir, això no era cap problema. I amb la història del demogràfic de la llista, que se'n deia, en un moment se deia la llista del president, doncs ens van tenir de ningú tornant. Jo penso que, sense voler-ho, potser sí que s'ha fet un tema important el tema de Mas, però jo penso que exemplifica una mica això, que volem fer un país no només independent, sinó diferent. I clar, això és el que pensava abans quan vaig votar, però és que després al votar i veure que la cosa ens ha quedat més esquifida del que potser ens pensàvem o potser preteníem, que com la mateixa CUP ha recorregut, dèiem que serien publicitàries i no han aconseguit el 50%, jo crec que és bàsic el que potser no hem sabut fer abans ningú, i no vull culpar ningú, i crec que ens hem de posar tots, no hem sabut fer entendre al poble treballador que la millor no és independentista, però fer-li veure que és l'oportunitat d'or de construir una cosa diferent. Digui diferent, per no repetir el que hem dit abans, sense corrupció, sense privatitzacions, sense retallades, i amb un contingut clarament social que ho sento per Convergència, no representat aquest espai. Llavors, penso que l'altimany deia per què es farà el carro, jo crec que el carro s'ha parat ja diverses vegades, al final s'ha de callar. Jo penso que no podem... La CUP i Junts Pel Sí estan negociant. Van dir des del primer moment que estaven negociant
discretament, sense posar pressions. Em sembla horrorós que la Societat Nacional Catalana, de la qual soc membre també, convoquin a pressionar, vull dir, perquè no ens enganyem, s'ha creat una cosa mediàtica de que la CUP és el culpable de tot, i que són la CUP els que són els traïdors. I jo penso que, ja dic, jo al començament com vaig votar, no li donava importància al tema de l'home. A partir de dos minuts, perquè si no, no hi ha temps de que parli la gent que ja tinc apuntada. Jo em dic Lluïsa, no sóc militant de la CUP ni de cap partit. Suposem que la CUP apoya l'investiment del Mas. Qui diu que els senyors de Madrid no tenen papers per demostrar que el Mas ha participat indirectament amb el 3% i ens ho treu després de la investidura? Com quedarem llavors els catalans quan treguin els papers demostrant que potser no s'ho ha posat a la seva butxaca, però sí que ho ha permès? No és molt suposar, però ha passat l'època. Ha passat aquesta època i ha passat. I era una cosa institucionalitzada. Institucionalitzada. Si aquests senyors de Madrid tenen aquests papers que ho demostren, una vegada estigui investit i surten aquests papers com van sortir els del Pujol, com quedarem llavors els catalans? No, i llavors l'altra pregunta, si no voleu votar el Mas, quina opció proposeu? Entenc que proposeu que s'investeixi el Romeva i que el Mas vagi internacional, penso, no? Aquesta és la proposta, que potser ningú m'ha passat, o sigui que realment la proposta que feu és aquesta, que és una altra alternativa. I em penso que podria tirar exactament igual el projecte endavant, havent-hi aquesta alternativa. Bueno, jo participo a la CUP i al grup de sanitat, no? I en cas és com les que sentim aquí, no? De que no toquem de paus de terra, jo crec que no toquem de paus de terra i molt, de que cada dia fem els carrers, i exemples com el d'avui, no? I suposo que molta gent d'aquí tenia un cartó de llista d'espera, i doncs avui a l'hospital, un cartó de llista d'espera, avui a l'espera. Sisplau, podem... Després d'una noia jove havíem patit un ictus 3 mesos de llista d'espera i no l'havien trucat. Aquesta tarda han inaugurat una zona nova de quirurgia a la clínica privada Monegal, l'alcalde de l'Esteves i el delegat de Sanitat Mercader inauguren això. Quin model de societat volem? És aquest el que tenim avui. Jo no vull aquesta. Llavors jo crec que la CUP per activa i per passiva en dit, i no és nou, que no renunciaríem a cap dels nostres eixos, ni a la independència, ni al socialisme, ni al feminisme. Llavors jo crec que també no sé per què la gent se sorprèn, o és que la gent no es vota els programes, potser no es llegeix els programes abans de votar, que potser també, no? Crec que potser també hauríem de no, de fer molta pedagogia, no? Política, que crec que ens fa falta a tots, no? Ja està. Doncs jo vull dir que, a veure, el 17 de setembre les eleccions van guanyar 72 independentistes, no? Doncs, tot això s'ha arribat a un punt a la xarxa i tot que s'ha fet un llibre, sobretot els mitjans. Taula, taula. Jo penso que ha d'haver un pacte i s'ha d'arribar, doncs amb vestit president, el que sigui, el Mas o el Comerç, el que sigui, però s'ha d'arribar a l'acord. I a veure, som tots, ara ser la dreta a l'esquerra i els homes a l'esquerra. Perquè els empresaris són més a la dreta i els altres d'allò. Tots són vàlids. Vull dir, ha d'haver un pacte, un consell, i tothom volem un país nou, perquè estem fans del post-franquisme i tot el que està passant. I tampoc no volem el Pujol ni tota la corrupció, s'ha de fer bé. Però primer fem la investidura del president, però ho deixem de fer i després fem el país. Primer el país i després els partits, també. És a dir, els partits també desapareixeran. Canviaran i hi haurà coses, això no importa. L'important és la voluntat de la gent. Que van ser més de 2.600.000, quasi 2 milions de persones. Es pot deixar la gent d'aquesta manera, eh? És una gran decepció per la gent. No ho entén. I s'ha d'explicar bé i s'ha d'arribar a un consens i la gent tranquil·litat. Calma, vale? Si s'ha desqualificat ningú, també ho veig. No? Em dic Mireia Albiol, que soc vocal de l'Òmnium i
de la DNC i jo, com deia també el Josep abans, estic una mica farta, sobretot de sentir els grups de WhatsApp, el Facebook, el Twitter, aquestes xues corrents tant de aquest messianisme promàs i de l'altra banda també el diabolisme, no? Aquesta radicalització contra la seva persona dels dos costats, i no acuso cap per mi. Volia dir dues coses, perquè resulta que aquesta senyora ha marxat, em xoca moltíssim que ens convidin a un lloc a sentir i hi hagi aquests murmuris constants i respectuositat de tots vostès. Després també em sembla molt fort aquestes paraules de culpa i traïdors que se senten sovint. És que això no ho podem parlar, però vull dir, sentir que aquestes paraules d'insult davant polític és estúpid. I després també, pel que fa aquest messianisme, en l'època Pujol, jo quan era petit hi havia Pujol, hi havia Núñez al Mas, i semblava que era aquest, que no podia venir ningú més. Ningú més es podia acostar enlloc i després va passar per Guardiola, que va fer. Ningú més podia fer el Barça guanyador. Aviam, sí, potser Mas va ser anar i de la vida el decret, han cancel·lat moltes coses, però potser ara és un moment nou, és un moment diferent, on veiem que sí, que donem la cara, però ara volem ja una mica més. I aquesta una mica més doncs, potser el donarà a Romero o el donarà a una altra cara que fins ara no la coneixem. I ja està, simplement això. Molt bé, gràcies. Jo intentaré parlar per mi, no pel poble, perquè trobo que parlar del poble és molt important, no? Segona qüestió, a mi em sembla que no som respectuosos, perquè jo crec que no estem acostumats a fer un diàleg i la CUP ho ha fet. I tercer, jo sempre he dit que la independència del país és complicada. No és que el 27 de setembre votàvem per l'endemà ser independents. Votàvem per arribar a un camí, però que és molt complicat i és molt difícil. Que no és cosa d'avui. Perquè fer un país nou vol dir que si anava a força de baix no ho aconseguirem. Doncs em sembla que no podem perdre de vista que el 27 és un primer procés, hi ha hagut un debat, estan negociant, deixem que facin aquestes negociacions i per mi el preocupant és com podem treballar per aquests fets quotidians, que parlàvem de necessitat, parlàvem d'educació. Si no continuem mobilitzant, la independència no l'aconseguirem, perquè l'Estat és molt difícil. I fer una independència, fer unes noves estructures, d'Hisenda, no és fàcil això. I vol dir que la gent hem de ser respectius. És a dir, el dia que desobeïm, tothom desobeirem, el dia que hem d'anar a pagar a Hisenda Catalana en direm tots, o direm, hosti, si es poden embargar el sol, i direm. O no ho pensem, això? Jo penso que hem de fer aquesta reflexió. És un error fer a la gent, com a algun gent que ho ha fet, de dir, no, el 27 ja podem trencar de dir i serà independents. No es fan així les independències. Llavors es costen moltes lluites. Després jo crec, un element que aquesta lluita és la que un sector de gent, de la CUP i altra gent que no s'ha dut, han continuat, i faig una última cosa per dir, mireu, la corrupció, o si l'estat es manté la corrupció és perquè hi ha hagut corruptes. I el que no podem admetre ara és que el Pujol ara li entén la corrupció perquè s'ha fet independència. No, li entén la corrupció perquè el Pujol i la seva família han sigut uns corruptes. I tota la gent que té la corrupció són uns corruptes. I el país nou no el podem fer portat pel davant per la gent que té aquesta corrupció. Però per l'altra part, si no pot ser... simpatitzant i militant de la CUP, estic de part perquè no he d'anar a parlar de tots. És que a vegades se parla de Junts pel Sí com si fos Convergència, no és Convergència. Convergència s'ha dit de moltes coses també. I entre ells també, també se les tenen. Només això. Maurici, que ara no importa ningú qui ha votat. Jo crec que és una oportunitat única. Tindrem altres oportunitats, si no t'ho he fet amb aquesta, però amb aquesta crec que no en tindrem cap. Que quan incomplim el programa, la CUP, de fet ja estarà incomplint el programa del programa, perquè si ha acceptat l'1 d'Europa, ha acceptat l'1 d'Europa, estarà incomplint el programa. Si al final no dic ara, però si al final, perquè això no s'aturi, cal votar Mas, jo crec que es pot votar Mas. Jo crec que això no ha de durar 8 mesos, tampoc. Perquè si, una o dos, o no es fa res, o es fa. Si no es fa res, els 3 mesos o els 5 mesos tot el carrer ja es fa. Si es fa, els espanyols no es quedaran quiets.
Llavors enviant aquí la policia al jutge, llavors la comissió que era general, i se va proclamar la independència un dia per l'altre. I amb les coses a mig fer, per tant no seran 18 mesos. I al capdavant té una altra cosa. Ara mateix els convergents, si són 62 els junts pel sí, doncs tenim els esquerres, tenim els independents, i tenim 25 convergents que tenim a la Generalitat, al Parlament. No són tants, de tanta força no poden tenir. Jo seguiré en la línia del mateix. Jo entenc que a la CUP li és dur i li és difícil faltar els seus principis i hem d'estimar, però és que una oportunitat com aquesta, desenganyeu, però si no la tindrem. Els 4 milions de persones que cada 11 de setembre o cada quan sigui ho vam anar a les urnes i vam votar, ho vam fer, molta gent no ho tornarà a fer. La gent no agafarà avions per vindre aquí a votar aquest dia perquè el seu vot compti. La gent està decebuda, molt decebuda. No només amb la CUP, també amb Junts pel Sí, això és un guirigall. A Espanya s'estan votant les votes. Aquesta oportunitat no la tindrem mai més, o almenys no la veurem. Jo, un consell, tirem-ho endavant, perquè aquest carro està parat i està parat en perill. Ja està. L'única que volia dir és que volem que, o vull, que se'ns doni una resposta de sobre el que passarà, perquè és que jo veig que aquí l'únic que fem és anar a tirar-nos retrets entre uns i altres i el que no fem és avançar. Llavors jo el que vull saber és si creieu que dintre de poc serà possible investir un president o hi haurà un pacte, la cosa tirarà endavant o realment, o sigui, fan una comèdia de convocar eleccions una altra vegada, a perdre el temps i no arribar enlloc. Vull dir, crec que, no sé, jo des de petitet que he sigut independentista, jo tinc ja 33 anys, crec que ha arribat un punt que estem on estem, hem de mirar endavant, ens hem de baixar els pantalons qui sigui, els uns als altres, però, o sigui, acabar ja, perquè això ja fa massa temps que dura. Estic d'acord que si tot continua així, arribarà un punt que hi haurà gent que començaran a marxar del carro, o sigui, començaran a plegar, i també, doncs, crec que sigui com sigui, s'ha de tirar endavant, i arriba un pacte, i hi ha una mena d'armatisme o un secretisme envers això, que sí que hi ha negociacions, que la cosa tira endavant i tal, però no s'arriba a saber si realment aquest pacte està a prop o no està a prop, si hi ha alguna proposta de que s'acabarà fent algun president o s'acabarà elegint alguna persona perquè es faci càrrec del procés, però bueno, la meva pregunta és si realment això tirarà endavant i si creieu que tirarà endavant o ens veiem d'aquí 3 mesos una altra vegada o 2 mesos, o el que sigui, una altra vegada com un canal. Bien, yo antes de volver a hablar con un señor, que no tengo nada de poner, que decía que eso, que los bueno, yo no tengo nada, pero que son cargos, yo no estoy de acuerdo con eso, en fin, respecto a la opinión, yo pregunto, ¿no puede haber un entendimiento, esperemos a las elecciones del país del distrito, que haya un encaje? Yo sé, dice que son independentistas, que no tienen la Unión Europea, que no tienen el euro, eso es lo que la prensa. Pero lo que, pero si no un peso, puede haber un encargo después del 20 de diciembre, por parte vuestra, parte de la ley. Será lo mismo que le da tu madre. Bueno, quería comentar esto de la historia. Yo sí que para mí se la història que hi ha respectat els nostres passos i és el que va fer el nostre origen i per aquests partits comuns o d'una vida i una de cada dos coneixements de la societat, això vol dir juguen a que la societat en si no conegui quin és el seu origen per poder pervertir la realitat i aprofitar-se d'ell. Després, de fet, per això que és una oportunitat única, no podem deixar, per això que és una oportunitat única, per tot, de la voluntat de dir, el model de societat cultural, etc. Bueno, també, fer eleccions... Fer eleccions és una perdona d'aquest. La lluita no està només a les institucions. Ni mas ni guanyes, com va dir ahir, són el rei sol. Això vol dir que el que falta és també una xarxa social per a quan l'estat recorri, recorregut, i que continuarà fent en contra del procés, la gent s'ha de dir al carrer, que això és el que falta. El poble català, sortint cada 11 de setembre i pot a cada 4 anys, és una
social. Per això demano una xarxa social més connectada per poder contestar a l'estat espanyol. Sí, sí, la recordaré. Sí, bueno, ja he arribat ara, potser ho heu parlat. Jo només us volia preguntar, quina és la diferència que trobeu entre votar Mas, Neus Munté o Romeva? O sigui, que estic d'acord, eh? Vull dir, de la manera més neutral possible, pregunto, eh? Però és que no li trobo, no li trobo, o sigui... Sí, bueno, no sé si estàvem aquí per preguntar, eh? Sí, sí. Toca a mi, no perquè ell ha contestat-la, sinó que ell ha contestat-la. Llavors, per contestar-la, sí. La diferència de nit en un principi es tracta de buscar una persona que pugui despertar un consens i, a més, que pugui despertar, entenem nosaltres, o entenc jo, una credibilitat al capdavant de les mesures que teòricament s'han de tirar endavant amb la construcció de la nova República Catalana. Parlar d'eliminar tota la política sanitària dels consorcis, que això ho faci també el senyor Mas, com comentava abans, els consorcis de sanitat, francament, és poc creïble. Mentre que figures, com per exemple la de Romeva, que és una persona que no està tacada amb tot el que és la corrupció que ha envoltat la Convergència Democràtica. No estem dient que l'Artur Mas sigui un lladre, però sí que estem dient que Convergència Democràtica és un partit que està ara mateix molt tacat per la corrupció, però no només, sinó que és un partit que és el que ha estat donant ordres directes de retallar clarament tot l'estat de benestar. Aprofito també el meu torn per respondre a aquest senyor. Sí, nosaltres estem en contra de la Unió Europea i estem en contra de l'euro, perquè, com comentava abans un company, entenem que no hi ha independència dins de la Unió Europea, bàsicament perquè per nosaltres la independència no és una redefinició de fronteres. Nosaltres no volem la independència del nostre poble simplement per primera. Tenim una frontera que es separa amb la resta de l'estat espanyol, però que fos igual. No, volem una independència per canviar-ho tot, per canviar les relacions entre el que és l'economia, entre el que és la manera de governar el nostre poble, i entenem que dins de l'Unió Europea això no és possible, bàsicament perquè les grans reformes que s'han aplicat des de l'esclat de la crisi, les reformes més clàssiques han vingut orquestrades des de la Troika, i l'estat espanyol doncs, ha dit que sí, ha afirmat a tot que sí, i com a dins de l'Unió doncs, considerem que també doncs, ha tingut servir amb això. Però si ja, perquè abans volia acabar una reflexió de que suposo que tots, o la majoria dels que estem aquí, estem per la independència de Catalunya. Potser no que estem d'acord. Aleshores, a banda de per què no alcem el Mas, doncs, a banda de l'objectiu de sanitat, educació, perquè volem que sigui ecologista, feminista, pacifista, independentista, és perquè si tots els que estem aquí volem la independència, un partit que ha votat el TTIP, el tractat de l'Àfrica, no? Però això, el de comerç, no sé si ho sabeu. Doncs el TTIP suposa que no, per a què volia la independència? Per no res, perquè els que manarien aquí a tots arreu són les multinacionals. I això, Convergència va assenyar, no només Convergència, els altres també els mateixos ciutadans, el PP, el PSOE, no només Convergència, però Convergència va signar això. No, jo crec que és la persona més indicada per mi, no? Perquè si el que volem és la independència, no servirà de res. Si anem a una altra cosa, des de la meva postura, no a Mas, precisament com a pacifista, perquè és que ha dit que voldria que Catalunya continués a l'OTAN, quan Catalunya va dir no. El conjunt de l'Estat va sortir que sí, però Catalunya i el País Basc va sortir que no en el referèndum. I això ja no li importa. Ni tan sols no farà un altre referèndum. Segons ell, Catalunya hauria d'estar a l'OTAN. Mirem-ho si realment és jo de menys, quin president tindrem. Jo crec que hauríem de reflexionar. Deixa tot insistir. No. Bueno, yo lo que
i un dos de la independència. Però, bueno, una independència per tant, per també de tot, perquè la zona de tendència, que en algun país, que estigui a l'altre, que siguéssim sense una colònia de la qualitat, que això, llavors, vull dir, a mi, si el si potser, si diu un bon dia, o el diu Smith, o el diu Cabestany, independència aquí, però independència per algo, perquè si no, en este bonito ja entro, independència per algo, independència per algo, per ser diferents, per fer-ho tot, i si la CUP va rebre això amb el Martell Arenys, podria haver-ho de molt bé quan va ser la CUP, sigui la CUP, la CUP, un xic, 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 un Jo penso que hi ha uns plantejaments del Comitè Nacional. O sigui, és que ara no estem parlant del PPI, de l'OTAN, de si Catalunya tindrà l'exèrcit, de la senyora privada, de la senyora privada. Ara estem en un procés de la institució nacional. O sigui, primer hem de fer el país i després ja decidirem tots una Constitució, si és un estat privat, si tenim sanitat pública, si tenim sanitat privada. Però si no tenim país, no tindrem res. Aleshores, jo crec que ara tot aquest debat, o sigui, és que no podem imposar ni una política d'esquerres ni una política de dretes. Ja ho esteu fent una mica, que esteu rebaixant part del vostre programa en la negociació. Però és que jo crec que és aquest el camí. No s'ha d'imposar ni la dreta ni l'esquerra. És que penseu que sense Convergència no hi ha independència. I Convergència és Mas. No ho dic jo, ho dic Convergència. Vull dir, Convergència és Mas. I si de Convergència no hi ha independència. Llavors, a vegades, s'ha de dir, jo no soc Convergent, vull dir, o sigui, soc una persona esquerra, vull dir, però faig una anàlisi des de fora, faig una anàlisi de la realitat política. A vegades cal fer un pas enrere per fer després dos passos endavant. Us demano que, ja us he dit que us diria els Convergents, que pacteu. Penseu que l'estat espanyol ens escalfarà. I una oportunitat com aquesta no la tindrem en generacions. Que no ens passi el que ens va passar l'any 37, que el PUM, anarquistes, comunistes, s'estaven matant als carrers de Barcelona mentre els franquistes estaven al front de Barcelona. I mentre els republicans s'estaven matant, Franco se'ns estava fotent els grups. I tens que portar això, ens va portar 40 anys de franquisme. Llavors, òbviament, no és el mateix, però l'estat espanyol, aquesta no ens la perdonarà. Si no la confitem, no ens la deixarà passar. Llavors, us demano que sigueu, o sigui, que tingueu un horitzó ampli de mires a l'hora de negociar, no només penseu des de la CUP, sinó penseu des del país. Sí, dos coses al marge. Una, el periodista Jorge Limbar, que avui un tuit, dient que per construir un estat el primer que s'ha de tenir és sentit d'estat. Això és una cosa. L'altra cosa, referència a un altre periodista, en aquest cas l'Eduard Voltes, que a més a més havia estat un dels càrrecs de cultura en l'anterior tripartit, ell va escriure un article fa pocs dies en el qual va fer referència a dos fets que van passar al País Basc l'any 2004 i també l'any 2008. En concret, l'any 2004, el senyor Arnaldo Otegi va pujar al faristol del Parlament Basc i va anunciar que 3 dels 6 diputats del grup parlamentari socialista del CBA votarien a favor de la proposta presentada pel PNB i pel mandatari Ibarretxe per tal que es pogués, que aquest procés que havia iniciat el mandatari Ibarretxe pogués anar endavant. Els altres 3 diputats de la seva formació i van entrar en compte. Però això va facilitar perquè aquest procés pogués continuar endavant. L'any 2008 això va tornar a passar. Hi havia un doble empat entre les formacions unionistes i les formacions independentistes del País Basc, o nacionalistes del País Basc. 33-33. Una altra vegada, en aquest cas, l'esquerra anticapitalista i en fi, totes aquestes coses del País Basc tenia la paella per poder, la paella romana per poder decidir. Doncs bé, en aquest cas, novament, va ser l'esquerra del País Basc la que amb els seus vots va permetre al Parlament Basc
desbloquejar aquesta situació. I cal recordar que el PDB és exactament, més o menys, el mateix que Convergència i Unió, Convergència aquí a Catalunya. És a dir, una força de dreta, de centre dreta, etc. Gràcies. Jo ara aquí veig que tothom diu que feu un esforç, no sé què, no. Jo us dic que no, o sigui, jo si hagués volgut amar les seves polítiques, hagués votat un pas. Per tant, ni un pas amar. O sigui, jo avui, el nostre programa, o sigui, si no hagués votat Junts pel Sí, els 10 diputats que té la CUP saben que van votar. I ja està. Continuant amb la diligència, és una paraula que és que fan sent un mitjans de comunicació superiors o amb alguna de mans, amb alguna de mans o de tot seguint amb mans, doncs després donant peus i continuem afegint-li perquè sigui ella el volant. Jo crec que ja ho tenim molt vàlida també, però una vegada és com per estar davant. Per mi, l'important no és tant ara veure
si negociem per dalt, sinó si es construeix una forma de govern en què hi hagi participació per baix i força per baix, i quina gent està al davant d'aquest govern. I per acabar, jo, com diu el Jordi, seria molt respectuós amb el 34 que la gent va morir la lluita contra el franquisme. No fem comparacions d'aquestes que és el que fa el diari de la dreta. I després una altra cosa, els caris no, la situació, i que jo sàpiga, ni els caris que s'han fills, ni ha sigut un corrupte. Ho dic també per acabar de modificar les coses. Només volia dir sobre el tema que es diu Clas, que parlàvem aquí de la sanitat, no sé què, i això no t'agrada molt el país, tal i qual. Jo vull fer la reflexió. Tenim 72 diputats, tenim 48% de vots. Això vol dir que no som majoria, i el nostre objectiu ha de ser la majoria. Per tant, si volen créixer, sí que sense Convergència i la Independència, necessitem els vots de la gent que ha votat Convergència, que no són tots burgesos, perquè si no, no surten els números. Però l'important és fer que gent que després de tants anys de mobilització i d'aquestes eleccions no el que es digués que eren les últimes, encara perdó les eleccions que hi ha perdut el 48%, i això amb un referèndum no l'haguéssim perdut, ho hem de fer és treballar perquè això vagi creixent. I per això és important el que surti d'aquest pacte, que per cert, l'únic que diuen que no va ser just Convergència, l'important és que va sortir aquest pacte perquè quan torni a haver eleccions per ratificar la independència, o sigui, un 48%, i després que tots aquests 18, 30, 40 mesos sí que no van servir per res. El que han de fer és treballar i avançar, perquè quan hi hagi la votació definitiva serà una majoria alta. I això no ho podem fer, construir un país que doni sortida i doni respostes a la situació de la gent. Doncs sobre el Mas s'ha parlat molt, però sí que hi ha dues coses. El Mas fa un any, fa tres mesos ho va dir, les eleccions del 27 d'embre són per la independència, no per escollir president. I en canvi és el president, és el rei o no hi ha procés. Per tant, aquí està mentint. És veritat que això no passa bon temps, però està mentint ara. I ho va prometre fa tres mesos, que era per escollir la independència. A la independència, avui en Ferran tot va dir, mà estesa, tot de retallades, puny tancat. Vale? Sí que ha arribat, sí que dius, Junts pel Sí no és Convergència, però sí que la raó, hi ha 29 Convergència. Però jo feia una reflexió, dels 72 diputats, hi ha 20 d'Esquerra Republicana, 10 de la CUP, ja en són 30. Tens el Romeva, tens el Llach, que s'han posicionat clarament d'esquerres. Si hi ha més estabilitat de diputats independentistes que són d'esquerres, per què no són president de dretes? O sigui, es van dir, això amb l'ANC el de vegades tingut el debat. Primer la independència, després ja ens barallarem. No, ara no, ara posa el cavall, ara posa el carro del cavall. Ara és primer vas i després ja tornem. No, posar el Mas ara és un model econòmic, un model social X. No és ja veurem, és el dia que hem posat al davant de la independència. La Constitució espanyola, jo no l'he votat, perquè en cas amb prou feies havia de tenir 3 anys, però és que la majoria d'aquí no l'ha votat. I tothom sap que la Constitució que es faci catalana és important de sortir una sanitat pública, un habitatge i tota una sèrie de coses. ¿Vale? No podem posar aquest això perquè realment és això. Molt bé, si te contesto. Votem el Mas i d'aquí a 9 mesos fem una moció de confiança. No, no, 5. 5 mesos. És igual, aquest era 5 mesos. Per començar, tota l'esquerra s'enfonsarà. ¿Vale? S'enfonsarà la misèria i d'aquí 5 mesos. Si ara la pressió cap a la CUP i la pressió surt de tot, vegeu d'aquí 5 mesos, si ens posessin, plantegessin votar que no al Mas, imagineu la pressió que hi hauria. I aquí sí que hi hauria d'haver votades contra la CUP. Vale? Sí, jo molt curtet, abans de mitjana de mitja. Jo recordo les últimes intervencions i el que deia el Jordi. És el moment que el Mas faci un pas al costat. No estem dient que se'n vagi a casa ni que d'això, que tu no fer un pas al costat. I és l'oportunitat. I tampoc vol dir que tal, com algú vol dir, que, bueno, doncs si em vas enrere, no sé què. Jo crec que estem, i la CUP està anunciant, que també hem dit, quan també ho explicaré, Convergència està parlant de noves eleccions, suposo que algunes cadires, Boi Ruiz, el Felip Puig, el Mas Soler, doncs ja estan veient doncs que el sistema capitalista per independència, no? Llavors, vull dir, són elles que ho estan dient,
Jo aquí la CUP ho he dit repetides vegades, tampoc volem unes noves eleccions, entre altres coses, perquè desgraciadament, si les primeres són provincials, independència sí, independència no, aquestes per la presència serien mas sí, mas no. Llavors això ja seria el tol. És a dir, la CUP sempre ha dit que no volem noves eleccions perquè és una cosa que no ajuda a res. Però jo, tota aquesta gent que es diu que és perquè li donem tanta importància i no sortem on vas, jo dic, aneu a Junts pel Sí i pregunteu-los si tan important és per a aquest dia que és el vas. A Madrid diuen que si no pots pel vas, aquí són una colla de borracos tots que el seguim amb ell. Doncs potser és la manera també de demostrar que si vas a fer el vas al costat. Els catalans tenim clar que volem un país independent i que hi ha sis torns, hi ha més gent, perquè acabaríem aquesta tornada de dos i plegaríem, no? O sigui, acabem els torns que ja estan demanats, prioritzant les persones que han parlat dels nens i de les tercera rondes. Només, molt d'acord amb tot això, que tot el mar, i després, respecte al que hem sentit parlar, les negociacions no s'han de parlar entre aquí. Ja sigui en nom de la CUP, ja sigui qualsevol cosa, per fer un país s'ha de parlar des de baix. Quedar als carrers, quedar a les places, quedar en sales, on se sigui, casals, i fer el país des de baix. Ja sigui CUP, Junts pel Sí, Esquerra, qui vulgui. Però la general ja sigui el sistema d'infraestructura. En una facultat de la independència de Catalunya, com se finan fer, doncs fins ara està en bona passió. Què seria? I que gran fiarri? Això és el que ho sigui, per mi. Veig que també no ho he fet. Però jo tenia tot l'any. Jo avui, que m'havia fet coses, que s'havia fet mai. Que jo vull convergència, que jo vull convergència, a part de que la meva corrupció, que jo vaig fer un espai, a principi d'un 80 com va donar la seta pròpia, el PNV va donar la seta pròpia. Aquí va tracar quatre moments de caritat i no sé què uns espais. I quan va donar, i el País Bar, el PNV, i recordo del País Bar, van agafar la caritat i no fer tot. I aquí van agafar i van fer els socis, Sant Vicentes, Sant Denòsties, el soci de Girona, el soci de Girona, el soci de Girona. Totes les competències, la competència i totes les seves esquerres. I sabeu per què? Perquè competència demanava la Generalitat, però el que som anava a la sala de l'Ajuntament, l'altre demanava el tinglat de la comarca del projecte comarcal, l'altre demanava i tots jugaven el món. O sigui que penso que els bascos han sigut més íntegres, la classe política basca ha sigut més íntegra que la classe política catalana. Això, i parlo de l'experiència, perquè estem, diguem, de seguretat, portem molts anys. Que som el primer estat espanyol en privatitzacions, en romans o en corrupció, en realitat. Penso que es tracta de deixar molt clar avui que aquí no només hi ha el tema de si a la CUP ens agrada més o no ens agrada més, sinó que crec que s'ha demostrat sobradament que la CUP mai hem actuat de manera partidista i crec que el nou de novembre ho vam demostrar sobradament i després el nou de novembre també insistim que era un moment de convocar eleccions. I quan nosaltres estem dient una i una altra vegada que el Mas no ha de ser investit president, ho fem bàsicament per el que comentava abans el Xavi, perquè ens ha de fer un agradari. Si haguéssim fet un referèndum, de veritat el dia 27 no hauríem guanyat. No hauríem guanyat. I és la realitat. I tot el que és la potència mediàtica de l'estat espanyol ha semblat una demagogia que és increïble. I en relació a la figura d'Artur Mas, s'ha venut tota una idea que és mentida, que és falsa, que diu que tot el tema de la independència no és més que una excusa perquè aquest senyor amagui tota la seva corrupció. Nosaltres ja ho sabem que és mentida, però hi ha molta gent que creu que això és veritat. Hi ha molta gent, a més, que es pensa que la independència és simplement una cosa doncs per la gent que hem nascut aquí i que no és per la gent que ha nascut a fora. Nosaltres hem de poder explicar que la independència no és això. Hem de poder sumar totes aquestes persones que ens falten per poder ser un nombre prou de persones que costen el projecte independentista. L'altre dia, la gent de Tarragona pel Sí ho explicava amb uns números molt clarets. Necessitem un moment que tenim els vots. A
afirmatiu, que les persones que van votar els partits polítics que ni qui generin un altre, que no s'acaben posicionant, sinó que necessitem els vots, necessitem sumar el projecte independentista a les persones que avui en dia encara compren el projecte unionista. I això com ho fem? Posar la taula a Artur Mas? Així ho hem de fer, de veritat? O presentant de veritat amb fets que estem per construir una república catalana diferent, radicalment diferent del que hi ha hagut fins ara? Nosaltres pensem que simplement per qüestió tàctico-estratègica creiem que és una qüestió de miopia no veure que el senyor Artur Mas no suma. Resta. El Partit Pirata va treure un 1%. A veure què hi ha del Partit Pirata és un llibre espanyol. I això és segona cosa. Entre tots els votants que van fer 2,5 de la Unió, i el 10% que van votar Catalunya Sí que es Pot, allà no hi havia independentistes. Es va guanyar. Si era una frase que no tenia ni sí ni no. Els que van dir sí a l'independència entraran 41, els que van dir a l'independència entraran 39. I allò es va guanyar. El que passa no sé per què, a Espanya van perdre que havia perdut el que havia guanyat el no, i aquí tothom va comprar que havia convocat el que havia guanyat el no. Això no ho entenc, fins i tot l'altre. No ho vaig entendre, però ho vaig fer així. I el segon és, vale, això es va fer des del passat. Si un no vol, doncs no es baralla. Si un no vol, doncs no pacta. Espero que si no em pacta, no us vull parlar. Aviam, havíem deixat la sala i abans de deixar la sala hi ha una cosa que sí que hem de fer, que és que tant són per les cadires, però no t'ho posarà allò entre totes i tots, que serà més ràpid. I una altra cosa, que molt possiblement això que hem fet avui ho farem més vegades. I a més, sobre diversos temes, perquè el Bombé de la Laia, aquest és un tema important, però totes i tots aquí, o la puta majoria, som tarragonins i tarragonines, i tenim molts altres temes per debatre, per exemple, els pressupostos. Tot i així, us agraïm moltíssim a tothom que hagi vingut aquí i insistim en un punt final, que és que això, tot i que ho hem optat des de la CUP, no volia ser, ni tenia intenció que fos un acte de la CUP, i realment no ho aconseguim perquè la puta majoria de gent que hem participat no ha vingut aquí per un tema partidista, sinó pel tema de confrontar idees, que és l'única forma on podem estar ara mateix precisament d'avançar. Per tant, moltes gràcies i fins ara.